Ets del sector cultural i encara no t'has inscrit als Premis Talent Cambra? Doneu suport, apadrineu, promoveu els Premis Talent Cambra. En aquesta edició hi ha premis de pintura, escultura, arts escèniques i culturals, entre d'altres. S'ha premiat algú, normalment sempre ho he aplaudit, perquè normalment sempre al darrere hi ha molta feina feta. Una altra oportunitat per tantes persones i per tants col·lectius que tenen empenta, que tenen saviesa, que saben fer. Los premios, que reparéis en ellos y que lo premiéis, esto es un estímulo fantástico para ellos y también es un gran bien para la sociedad. Us convido a participar, val la pena, ens en sortirem. Si això dona sentit a la nostra vida, resistim i perseverem. Jo Resistalent. Inscriu-t'hi a www.premistalent.cat.